Podem compartir, com hem vist, carpetes i documents amb adreces de correu concretes que introduïm normalment a mà. Hi ha una manera de fer això més automàtica i que ens estalviarà faena. Si anem a Gmail, al gestor de correu, entrem a gmail.com i venim ací i seleccionem contactes. En els contactes inclourem les adreces del grup de treball o de les persones amb qui més sovint puguem tindre contactes. Per exemple, ara en crearé una que és prova3@gmail.com i l'afegim. Dins d'aquestes adreces podem fer clic i incorporar un nom tan simple com això i ja tenim una adreça indicada amb el nom. Podem afegir-hi els números de telèfon, les extensions, etc. Ara el que farem és crear com això un grup de treball per a compartir després tota la informació. Seleccionem les 3 adreces que volem que pertanyen al mateix grup de treball i fixeu-vos que apareix automàticament aquesta iconeta de grups. Doncs així el que hem de fer és o bé seleccionar un grup dels que ja tenim i en el qual volem incorporar aquestes adreces o crear-ne un de nou. En aquest cas en creem un de nou i serà el grup de prevenció. I automàticament apareix l'etiqueta del grup de prevenció així. Com funcionarem ara? Doncs anirem a un document, per exemple, a aquest document, i el que farem és compartir-lo. Fem clic en compartir i ara que ja se'ns ha obert la finestreta el que farem és afegir persones. En comptes de picar els correus un a un, el que farem és anar a tria dels contactes i seleccionar en el desplegable els que ens interessen, en aquest cas el grup de prevenció. Ens apareixen els 3 i ara seleccionarem quin d'estos contactes volem que aparega. En principi tots i fet. I ja tenim ací, ho veieu, els contactes afegits. Simplement hauríem de fer clic en compartir agidesa. Com que aquestes adreces són inventades, doncs no ens deixarà. Per a un compartir agidesa ja tindríem compartit el document amb el nostre grup de treball.